La Fundació Habitat 3 és una entitat que es dedica a oferir habitatge a les persones en situació més vulnerable. Des del 2016, Habitat 3 ha adquirit més de 150 habitatges que els hem llogat a preus molt reduïts en col·laboració amb ajuntaments i altres entitats socials. Els preus dels nostres habitatges són preus molt reduïts, adaptats a les capacitats de pagament de persones amb ingressos molt baixos i amb acompanyament social per part d'entitats socials o ajuntaments.